Molt bona vesprada, benvinguts un dia més a Fem Esport. Avui, com cada dimecres, anem a seguir amb esta rutina d'entrevistes que portem al programa d'actualitat esportiva de Gandia de la comarca de la Safort. I des d'avui i, i les properes setmanes anem a fer una sèrie d'entrevistes molt relacionades amb un any molt especial per al futbol de la nostra ciutat, com és este any que es fan els 75 anys, el 75 aniversari del Club de Futbol Gandia. Volíem començar amb algú de la casa i amb algú que sap molt sobre la història del club de futbol gandia com és Miguel Ángel i Miguel Ángel, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Marc. Bueno, hem de començar, eh, jo crec que eh, ho sap tot el món, no? però hem de començar recordant no? que des del 77 al 89 vas dirigir també, vas estar fer, eh, portant els esports d'esta casa, de, de la cadena SER, i durant tots aquests anys, evidentment, vas estar molt damunt de la informació de l'actualitat del club de futbol gandia. Sí, eh, oficialment des del 77, però abans ja xafava esta casa, eh, jo feia les cròniques del Portuaris, i els meus primers records del Guillermo Lau, perquè jo del Montduber era molt xicotet i apenes tinc eh, una nebulosa de records perquè anava amb un pare, però el que és el Guillermo Lau, la primera imatge que tinc que és el gol de Zuazu que li va marcar al Poblense, no sé si era l'any 76 o 74, no ho sé, ara massa bé, que va ser un ascens de preferent a tercera divisió i ahir em vaig aficionar molt més perquè que era un futbol de, de, de força, de raça, en aquell partit eh, va, anar la, va anar el baló, eh, va anar el porter i van anar tots dins de la porteria perquè l'espenta de Zuazu eh, era, era, va ser impressionant. No? I a partir d'ahir, pues, eh, ja en el 77, eh, es va jubilar Pepe Català, que era el que feia les cròniques abans d'estar jo, i vaig assumir la, la, el cap d'esports de, de Ràdio Gandia i, i a seguir el Gandia dins i fora. Eres de les persones, bueno, junta a altres periodistes no, de, de l'època, però és de les persones que més dins del club ha estat perquè eh, a època la relació periodista-jugador o periodista-club bueno, era prou estreta, no? Tu fixa't que en aquella època eh, només hi havia una emissora de ràdio, era Ràdio Gandia. No hi havia televisió local, evidentment, eh, la premsa eren, eren corresponsalies i pràcticament pues, eh, Ràdio Gandia era el, el mitjà per, per antonomàcia pel qual s'informava tota la gent. I això tenia una relació molt especial, no? I jo diria que, que eren com un o més de la plantilla. Quan hi havia un sopar de les multes, allà que estaven. Però però també ens el guanyàvem, no? Perquè, eh, sobretot quan, el, quan, quan es va aconseguir l'ascens a, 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 segon B, però jo diria que molt abans, Eh, era un equip professional, entrenava de matí, clar, aficionats de matí anaven els jubilats i anava jo i no hi, no hi, no, hi, havia ningú més, no? Per tant, jo estava molt, molt ben informat de tot el que passava eh, de quin jugador estava bé, quin jugador no estava mal, qui havia entrenat bé al llarg de la setmana això s'ha anat perdent, evidentment, i, i damunt ha crescut i no pots tindre el mateix contacte en el club quan són 10 mitjans de comunicació que quan és només una sols. No? I jo diria que, que, bueno, pues, que en certa manera, ens en, en sento un privilegiat i, i ens permetien inclús llicències de fer bromes, d'agafar-te el magnetofon i de gravar-te alguna cosa o de cridar a algú, com, como la promoción de de, de langreo, que a Capitos va a fer pasar per un periodista de La Voz de Asturias i va a entrevistar a Guijarro, que era el mes chove y después icho eu gravar eu va a gravar en el en el magnetofon de Radio Gandia i després va ser una risa tant per a la plantilla com per a, per a tots nosaltres, no? I jo recordo, pues això, efectivament, que érem com una família. Mm -hmm. Pot ser el, el moment de Mas Palomas, que a més durant la pandèmia van poder tornar a viure així a Telesafort, pot ser el, el record més bonic, i ser sincero al Mas Palomas del Guillermo Lagos? tens algun altre que, que recordes encara més? No, mira, jo eh, he viscut des de la promoció de, que el dia del Poblense de, que era de preferent a tercera ve com a periodista en Ràdio Gandia o ve perquè continua sent aficionat del club jo les he viscut des totes jo he estat en Soller i després eh, la promoció aquella que, que el Barça mos va guanyar per gols que era una promoció en la que el Gandia li sobraven punts però jo crec que la relaxació en la que es va arribar va determinar un poc aquest marcador, no? perquè el Gandia anava sobrat, i clar, quan es va trobar en el Barça, Eixe 3 a 0 va ser inapel·lable, encara que així el Gandia acabara guanyant per un gol a 0. Però és es que en la, el, en la següent ronda, eh, que ja era la, la, la definitiva, el, el club de futbol Gandia va, va aconseguir l'ascens, no? Crec que va ser el gol de, de Ginés de penal, el malaurat Ginés de penal, el que li va marcar a l'Europa si sí, partit també el vaig veure. I pràcticament el que no vaig veure, vaig veure el de la roda, sí, uh -huh. Gandia la roda, però el que no vaig veure va ser la roda Gandia perquè em va coincidir en un cartagena a Llevant, de, també era d'ascens de segona a primera, i em vaig enterar, doncs pues mira, per una altra persona que ja malauradament no està entre nosaltres, que és José Miguel Villar, que estava en, en la roda i que em van dir, tornant jo de, de, de Cartagena, em va dir hemos subido, hemos padecido però hemos subido, efectivament, el gol de Marcos famós, okay, i well. encara van donar temps d'anar a, a, la font que n'hi ha en, en, la, a la font que n'hi ha en la plaça de Cris Rey, i no mm. sé si eren les dos del matí o quan va tornar l'equip que van, es van dutxar allí, doncs pues em va donar temps d'anar a Boreu perquè volia ser un poc partícep també d'eixa nou ascens a, a la, a la segona divisió B. Però sí, efectivament, per a mi l'ascens del Gandia Maspalomas és irrepetible. I és irrepetible perquè es van donar moltes circumstàncies, no? Uh -huh. La primera principal és que el Gandia feia un futbol arrollador, 3-4-3, que va implantar Quique Hernández, que, que era de l'escola de l'escola de Johan Cruyff. El Gandia feia un futbol espectacular, eixa una, L'altre, que eh, vas patir una eliminatòria davant d'un equip que te va posar molt difícil, com la Unió Popular de l'Angreo, sí. li vas guanyar a sí, 3 a 1, i allà pràcticament en els primers minuts te'n te, te vam enxufar un, amb la qual cosa vas patir fins al final. I ja de tornada vam veure que l'equip més llunyà que el podia tocar li va tocar al Gandí, el Mas Palomas, que està pràcticament pues, al sud de la illa de, de Gran uh -huh. Canària. No? I, després de perdre aquell partit en una matinal ventosíssima que era, era un dia d'aixòs lletjos que, no, que dius, en tant de vent que fa pues va encaixar un gol al Gandia però veiem que allò es podia alçar però clar, és que no, no vas tindre temps ni, ni de patir, el camp estava ple de gom a gom, no cabia una agulla li vas guanyar eh, 5 a 0 i vas traure del camp al, al Mas Palomas i a més a més la temporada següent que el Gandia pujava a segona divisió B el València anava a jugar en segona divisió perquè va ser l'any del descens del València de primera a segona. En la qual cosa, entre el primer equip de la comunitat valenciana i el club de futbol gandia només hi havia una categoria, segon B a segona. I aquella segona B era una segona B d'un grup Clar, de 20... no, no és com les de, com no, les no. o era una segona cotidians. B de 22 equips uh -huh. qui el Gandia va jugar en Tenerife va jugar en Granada, en Córdoba va jugar contra l'Algeciras va jugar en, en... contra l'Aleti Madrileño contra el Aragón que era el filial de Saragossa contra el Lleida el Lugo, Orense en fi, era... allò apareixia vamos, era una, una segona divisió A de les d'avui en dia Clar, era, en, en aquell moment la segona divisió B realment era la, la categoria de bronze, però real, vull dir, en, en molts pocs equips de moltíssima qualitat. Sí, perquè jo ara no m'aclarisc. Jo entre la primera... Però deixa que categoria és, no? Eixa és la primera, el futbol autonòmic, però és que es diu primera Real Federació Espanyola... Sí. No. Jo crec que el futbol eh, no hi ha que posar-li tantes etiquetes, perquè eh, la gent més major que jo, quan jo vaig entrar en la tele, en la ràdio, en Ràdio Gandia... Eh, Eh, Parlaben de la tercera división antigua es de Veres, tercera sí. división y había cuatro grupos. España estaba dividida en cuatro, eh, como una creu, ¿no? Sí. Uno, pum, y, y el Gandía ganaba a jugar contra los andaluzos y contra los Baleares. Y jugaba contra el Liliturgi de Andújar, ¿no? Eh, contra el Adra, que era de la provincia sí. de Almería. Claro, eh, Totalidad Express eh, se inventa una categoría que es la segunda división B y, y la tercera división se amplía. i, i el Gandia quan ha baixat jugava en el grup 6è, grup sexto. I després, eh, lo que ja ara jo ja no m'aclarís, <laughs> perquè després del grup sexto ja van fer un grup per cada autonomia. Sí. I hi havien ja 10. Ara no sé si eren 10 o 15 perquè els de Melilla i Ceuta jugaven en Andalusia Oriental sí. o en Andalusia Occidental, però bueno, 15 grups segur, clar, això jo crec que li lleva un poc de categoria i el que no pot ser al final és que el campió no tingui el premi de l'ascens. Jo crec que això s'hauria de mirar la Real Federació Espanyola de Futbol. Per exemple, en Guany. Ja, en Guany el Gandia porta 10 partits en Cepedre. Si no passa res, esperen que no passe serà el campió, però se l'ha de jugar a doble partit i després un altre en camp neutral. Va, això és inhumà. És molt probable. Això I... és inhumà. L'exemple és el que va passar també la temporada passada, que els favorits es van quedar fora de l'ascens, claro. Castellonense, Alacant, etc. Claro, això no pot ser. Però bueno, el, el... esperem que, que s'acomplisca el que tots volem i que després de guanyar la Lliga també consiguin l'ascens. Però de... per als qui... Posa't que vinga ara una persona així eh... i no sàpiga completament res del Club de Futbol Gandia ni de la seva història, molt breument... Com definiries aquests 75 anys, del, de, molt breument, bueno, però com definiries aquests 75 anys en les seues llums i ombres del Club de Futbol Gandia? Pues hi havia una pel·lícula que es deia Sonrises i Làgrimes, no? I jo diria que és això, jo crec que tots els clubs eh, històrics, com el Gandia té 75 anys perquè com a Club de Futbol Gandia mm. naix en 1947, però abans del 47 ja es practicava el futbol hi havia molts equips en Gandia, en el Grau i, i en definitiva, però eren els precursors sí. en el cas del Grau, del Portuaris, en el cas del Gandia eh, però el Gandia tenia, tenia molta història darrere el que passa és que oficialment com a club de futbol Gandia eh, no naix de ninguna fusió de res sinó el club de futbol Gandia en, en el 47 i hi ha hagut pues, moments de, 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 de molta tristor no? perquè eh, pues, per exemple, Guillermo Lagueva tindrà molts problemes per a poder acabar l'estadi, uh -huh. no? i això el, el, el club el va lastrar econòmicament. Mm, L'Ajuntament que hi havia en aquella època pues, tampoc tenia una situació econòmica com per a poder ajudar molt. Al final, un estadi que l'havia fet el club acaba seguint de la Delegació Nacional de Deportes, eh, del moviment i que acaba seguint del club de, de l'Ajuntament quan l'Ajuntament havia fet poc per, per el club, no? Això I seria acaba... 60, no? Sí, no, a veure, 60... jo estic parlant de... Quan, jo, quan parlo de, de com acaba seguint el camp de l'Ajuntament, és ja en la, de, en la democràcia. és en la democràcia, no? Perquè el camp era de la Delegació Nacional de Deportes, mm. però que en realitat el que més havia lluitat havia sí. sigut Guillermo Lau i la seva directiva, no? Això, una, una penúria. Després van vindre moments en els que s'estira pues, eh, més el braç que la màniga, esperes uns ingressos que no arriben, uh -huh. arriben els deutes i bueno, tu ja saps la història que va passar. Vam haver de fer una una associació que jo mm, la tinc que molt bona estima, que va ser va ser precisament quan va pujar el Gandia en la roda. Uh -huh. Serà el 2010, possiblement. Sí. No, 2010, 2010, que es Dia Plec, associació per eh, per l'esport Gandia. Un grup d'amics, mos van fer avant perquè <coughs> perquè teníem, tenia problemes el bàsquet i tenia problemes el club de futbol gandia. Eh, L'Ajuntament ens va tirar un cable, allò eh, va reflotar, el, el, el bàsquet va pujar i el club de futbol gandia també, tot en la, en la mateixa temporada. No? Eh, després pues, ja saps la història que sí. va vindre. No? Va vindre Boss Marketing, que volia fer-ho tot pols, que vos marketing era com el grup de, de no, el grup de, de Libero Parri, però en Roïn. Exacte. Libero Parri és el bo, perquè si Libero Parri en, en, el, en, la, seva, en la seva visió no, del futbol haguera estat en aquell moment en lloc de vos marketing, a lo millor el Gandia avui estaria en segona B, o, qui sap si estaria en segona A. O que eh? Us agrada tirar les mans al, al cap i agrada tirar a córrer. No, però mira, jo, si hi ha una cosa que destaque, eh, una la situació de dispersió de, de fer de que naix que, per exemple, el club de futbol base Gandia, naix uh -huh. per a donar-li un cif. Perquè el club de futbol Gandia arriba un moment que té tants embargos no. que, que no, pot, no pot tindre ni fitxes ni pot tindre res. Aleshores necessiten un cif i fan un club Eh, eh, apadrinat no? pel Club de Futbol Gandia, que es diu Club de Futbol Base Gandia. I ja no és el nom de Club de Futbol Gandia per a poder, uh -huh. no? per a poder eh, pues, pues fer gestions, poder tindre subvencions, perquè de l'altra manera no les tindria. No? Uh -huh. I, i, bueno, pues, I jo sí destaque una cosa, juntament amb el, amb el partit de, de Mas Palomas, i amb, amb la capacitat de resiliència uh -huh. de Jesús Sandra, perquè si no haguera sigut sí. per ell i el grupet de directius que té al seu costat, de Paco Martínez o, o de Pepito Gomar i companyia, avui no n'hi hauria club de Futbol Gandia. I uh -huh. jo li ho heu arribat a dir, però Jesús, que estem en segon regional, que ja no n'hi ha res més, va, i si rasques ja no n'hi ha més. Està ja eh, l'infern, no? I ell em no, jo no vull perdre eh, el ser el club número tal de la Federació Espanyola de Futbol. Això no ho vull perdre jo, ni vull perdre l'escut, ni vull perdre els colors. El temps, afortunadament, sí. li ha donat la raó, perquè ha trobat persones que han sigut eh, capaços de donar-li un, un enfoc més professional mm. i avui, pues, jo crec que tots han cedit. Ha cedit Marçal per el club de futbol base Gandia, ha cedit el, el, el la Unió Esportiva Gandia, mm. no?, eh, Hidalgo i gràcies a aquestes persones que han cedit i s'han fet un pas darrere i han dit no, anem a unificar altra volta mm. i el futbol de Gandia té que estar com està avui. Jo crec que encara s'obre un equip que no sé què pinta, que és el Safor. Però bé, bueno, avui, però avui hauria de ser Unió Deportiva Beniopa, perquè és un equip de, en Solera i del seu districte, Unió Deportiva Portuarios, perquè és l'equip mm. del Grau, i el Club de Futbol Gandia, que és l'equip de tots dels de Beniopa, des del Grau, des de Gandia, de tots. I per això eh, a mi, quan quan estos dies de, de 75 aniversari ve que Jesús està content i que diu que tenim 500 xiquets o 500 futbolistes o 500 llicències, m'alegra perquè això és bo, perquè la unió fa la força, no? I ara mateix doncs, pues, el club de futbol Gandia està en disposició de intentar seguir fent les coses bé i escalant categories perquè crec que conforme a Ud. también del, del partido contra el Tabernes, es demuestra que la afición está ahí, mm -hmm. está, dormint, está a dormir, está a tres cosas, mm -hmm. porque lo que lidones no, no abellís, pero cuando veis sí. que hay un equipo pues que, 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 que ilusiona como este, pues eh, la gente torna respon, al campo. al campo y todo el que es de ver es que tornar a vibre, preferencio de lo que de ellos, tornar a vibre una situación como la del olague contra las Palomas mm -hmm. es algo muy complicado. Ni siquiera el Barso va a conseguir. El Barça no ho va aconseguir, però jo crec que... A veure, si veus equivocacions o errades, espreus del dia del Barça, doncs pues jo crec que es van bon enganyar. Es preus del dia del, del partit contra era el Ferrol, es van enganyar. Tenies que fer preus populars, sí. omplir el camp, que ningú puga dir que no ha, anat, no ha pogut anar al mm -hmm. futbol. Es van queixar de l'horari, eh? te ho puc contar curiosament, perquè jo era cap d'esports de, de Canal 9 i, i li vaig preguntar a César Ferrando, Mm. Quien horario volía para al partido, porque manaba yo, manaba la tele, que era la que pagaba. Sí. Iba a decir bueno, con fará calor y estos son de allá del norte del Ferrol. anem a fer-ho a les 4 de la vesprada. Vale? Pues van dir, no, és es que això ara fa molta calor. Doncs pues ja ho sabem que fa calor, però ho van fer precisament perquè has de jugar en les teues armes, no? Sí, Parlava la teoria eh, Jesús Sandra d'aquell partit de Sestau, que el van sí. omplir d'au i apareixia Inxacat. un partit de waterpolo, no? Cada un juga en les seues armes. Després estigues malament. Eh, jo estic convençut que els jugadors que van eixir a disputar el partit contra el Ferrol, en César Ferrando, campió en el 99-2000, campió sí. de segona B, que és eh, un, el, el, títol més alt que ha aconseguit el Gandia, eh, quan els jugadors hi sent al cap i se'ls veuen all, això que no n'hi hauria molta més gent, que n'hi hauria la Tèdia del Tavernes, mm -hmm. un poquet més, no? Pues, eh, Unes van, mil dir, persones, diguem. Van diguent, mm -hmm. dir, sí, que, què, fem? Ja. no? Està al camp quan esperaven que fos un, un partit sí. que, que està era ple, perquè el partit que s'havia jugat en Ceuta havia tret un resultat magnífic per afrontar la segona jornada sí. de, de la Lligueta i vas perdre i això va lastrar tota la resta de de la competició, encara que després li guanyares al Ceuta, sí, li guanyares al Baracaldo eh, ja vas fer tard vas fer tard per això És evident, Miguel Ángel, que es soles sentint de parlar, es nota que, bueno, que evidentemente ahora dediques a la política, que estás com a regidor de l'ajuntament, però tu lo que t'agrada és el Club de Gandia. Sí, jo ho dic sempre, eh, a mí a en eh quan estàs fent partits de primera divisió, pues sempre hi ha que diu, "Pues tu eres del Barça, no? Unat, vos pues del Madrid." Pues total, dic, "No, jo sóc del Gandia." i es, i es, deixava, es deixava com, com, com a parats i és de veres. A mi l'únic equip que fa que sope més tranquil mm. i més a gust o que sope a disgust és el Gandia. Uh mm -huh. -hmm. I ho ha sigut sempre i a mi m'assabo molt de mal no veure en quina situacions ens hem hagut de trobar de baixar al pou de la segona mm -hmm. regional. No? I després veure com quan, quan pareix que la cosa arranca eh, en primera regional ve la pandèmia i ja no ja. pots celebrar res. Eh? Es separa la competició Portaves un fum de punts, estaves imbatut, i, i, i fins eh, per això tens mala pata, no? Tens mala sort. Bueno, doncs pues ara estem en una altra fase. Jo esperava que el, que el Gandia de la temporada passada ja haguera fet alguna més, però crec que també el, els inicis van ser prou dolents, mm -hmm. i crec que aquests inicis dolents es van pagar sí. al llarg de la temporada, però l'equip va acabar molt bé, no? I, i en el de ara, doncs, pues, jo l'altre dia li preguntava precisament a Parri el perquè del canvi d'entrenador, perquè a mi em va sorprendre des de fora. A tots, a tots jo, no, jo, no, jo no ho visc, no? Em va donar raons que eh, convincents i que el temps també li dona la raó a ell, no? Perquè si... Clar, ell diu, és que el futbol són dinàmiques, és de veres. I, i detectar que no és normal que el Gandia perga en casa contra el Pedreguer 0-3, ni, és normal, em va dir, i això me va quedar gravat, que abans d'anar a la font, ja el dijous ja hages perdut el partit. <laughs> i això em va deixar una mica mosquetxat. Clar, després breus que Adrià Ferrandis és una persona que ho viu d'una manera diferent, que no al perdre ni els amistosos, és una persona exigent, molt competitiva, sí, molt té competitiva. contents els que juguen i els que no juguen, no té, no té un sota cavall i rei que aquí juguen sempre els mismos, no hi no ha ni titulares ni supletes, juguen sempre els sí. mismos, no? ell va fent la seva rotació i jo crec que, que és un entrenador que ojalà puga estar en Gandia molts anys, perquè fa falta un projecte jo sempre quan en, a voltes entren en, en, una emissora de València per a comentar partits del, del, del València, però no en directe, no? Parle de l'actualitat sí. del València. Jo dic, quin projecte té el València? No? Sabem que té a l'as d'entrenador, però quin projecte té? és? que no ho sabem. No, no ho ho sabem. no es coneix encara. Agarren jugadors cedits, este va que sí, ara perquè puc ingressar Daniel Bassen va a de Madrid i porte a uno cedit, a Ilaix mm. Moriba, tal, que no té el caben amoblat ni té tampoc un, un bon agent, no? I dius, quin projecte n'hi ha? Però jo, jo, jo en avec projecte, veig projecte. A poc que les coses roden bé per a durar, per a durar i, i, per, a clar, i, i per a intentar. I tindre aquest punt de sort també clar, és necessari. clar, és que has de tindre sort. Una promoció mm. és sort. Eh, jo, per exemple, la promoció de, dels anys 90, la que t'ha dit que vaig estar en Soller, uh -huh. quasi m'agarra alguna allí, perquè jo no estava, estava retransmitint el partit Paco Cardona, jo anava d'aficionat, d'espectador. Eh, un camp de terra, i quasi m'agrada alguna cosa i, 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 només, i cada un minut mirant el relanxo a veure si s'acabava allò aixina, zero, zero. i aixina es va acabar, no? Després així va guanyar el Gandia, però bueno, vull dir, eh, ha d'haver un projecte, sabem que hi ha afició perquè hi sí. ha, ja... Tenim una altra cosa molt bona, que és, que és les categories que tenen els equips de la base. Uh -huh. Sí, N hi ha I, un futur i, molt i bons. Això, I, a més a més hi ha una altra, hi ha una altra cosa. Al Gandia li ha anat bé quan ha tingut jugadors de casa. Quan han sigut tots eh, foranis i, i els de Gandia eren una, una minoria, no ha anat bé. Quan han sigut majories de casa, la cosa ha anat millor. Home, jo considero de casa Nico Xàfer, tot i que crec que ve de la, de la cantera del Benirredrà. I no sé si havia jugat abans en el club de futbol gandia. Jo crec que, que no. Però, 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 però considero de casa. És gandia, però és que hi sí. que gorxes de casa. Hombre, vale? I no sé... O Salva Martí, que es derrota. O Salva Martí, o Mauro Melo, no? uh -huh. o el porter... Eh, no? Són gent de casa. I això se ho senten i es penten més. Sí. Eh, Ximo, per exemple, Chimo Ximo Martínez. Ximo, possiblement el mes, de, el mes de casa de tots. I, i clar, i en això, i el que, i lo que portes de fora, que millore el que tens, sí. jo vaig veure, per exemple, pues, pues Mike, que és un futbolista todoterreno boníssim. Eh? I, I Benji i tal, i, i el que està lesionat ara, Ioce, que no, no, mm. no està jugant. Eh, en fi, eh, jo veig un equip que està compensat, no? tens sent... a Guerrero i tens a, a Francesc, que, o sea, que tens davanters pots canviar les puntes. El que és evident és que segueixes l'actualitat del de... bueno, segueix gràcies a vosaltres, altra, eh? perquè mira, n'hi ha una cosa molt curiosa. Jo, quan va encadenar tantes victòries seguides, el... Eh, Jesús Sandra dia, no ves mai al futbol i tal? Dic, no. no a preguntar-te por... això també. I tinc por d'anar i, i, que es trenque la corda i ser el gafe. <laughs> I ja, per fi, el dia del Tavernes, dic, va, anem a veure el dia del Tavernes per, per, perquè ja no puc dir-li més que no vaig, mm. perquè a lo millor pot ser l'últim de, de la Copa, no? Però bueno, el dia del Tabernes, jo crec que el Tavernes va jugar molt bé la primera part, eh, el Gandia va fer un fallo imperdonable en el gol de l'empat, a lo millor si no, no s'hagués produït aquesta jugada desgraciada, en la que, porter i defensa, defensa i porter, i al final sí. la va pispar el, el davanter del, bueno, sí, el, el centrocampista, i al i final el, el davanter, i la va tenir que espentar i au, doncs a lo millor hagueren vist un altre partit, no? Segur. Després el Gandia va traure la raça, jugant de no menys, en, des del minut 5 per l'expulsió d'Òscar Bertó, un altre de casa, Òscar Bertó i grandíssim i, net de president del club de futbol Gandia eh, a que jo el tenia molta estima li cauria la bava de, de vore al net no? però bueno, doncs pues mira Ara és el que diuen en aquests casos. A nosaltres el que ens interessa és la Liga. Així és. Tota Però tots volen guanyar la Copa. seria el doblet, sí. i Ja per acabar, que estem quedant-nos en su temps, eh, t'ho havia dit prèviament, eh, dis-me un, un 11. No vull clavar-te ningú problema, sinó que o disme me un 11 que tu recordes amb molt de carinyo o el 11 històric. Bueno, jo te'n vaig, dir, te vaig a dir en dos. Val? Uno és obligat i l'altre eh, el poso jo perquè és d'una temporada que jo tinc molta estima, no es va pujar de categoria, entrenaba un grandísimo entrenador y mejor persona que le digo en Roberto Gil, del cual uh -huh. yo he presmol porque es periodistas aprenden mucho de los entrenadores y de futbolistas, periodistas esportivos, ninguno hay enseñado, ¿no? ¿no? Y si tenéis éxito y si algún día no digas más cambio de juego, porque cambio de juego va a decir que ves de jugar al fútbol y ser de jugar al truque, es un cambio <laughs> de orientación, no, no existe el autopase es un regate de velocidad, porque el pase es de uno a un atre, tú no lo puedes pasar a tu batalla ¿no? Puedes decir... Emma Prestán, que yo de Roberto Hilting, tambor Records, que aquel equipo eh, que va a estar 24 horas mm -hmm. consecutivas en Sepedre, Basauri, Alberto, eh, Pomar. Eh, no, perdona, Alberto, este es el, de, el que voy a decirte, del más Palomas. Yo lo que voy a decir diré. Parreño, ¿vale? Este es eh, 4-3-3 mezcla. Mm -hmm. sí. Parreño, Choba, Pomar, Sorribes, Juanín, sí. Julián, Sendra, Lleida, Palonés, Calero y Arrandonea, Equipas. que passa? Que no va a aconseguir l'ascens. No va aconseguir l'ascens perquè la última jornada va jugar en Orihuela eh i i bueno, van, es es Maletís van funcionar, el Eldense va allenyar els Illes i bueno, el que arriba en un avantatge d'un punt, puja. i això era ascens directe, eh? que si al dia que el Gandia no jugava, se sé, lligueta. I el 3-4-3 que el dia jo que és el del dia de les Palomes, no? En Basauri, Alberto, que jugava per la dreta i que va fer un, un desgos, o sigui, va ser el quint, Pomar Guijarro, Juan Carlos, que jugava un poc per, mi, per darrere perquè era el que sortia, uh -huh. que era un grandíssim futbolista, Quique Peiró, eh, Luis Jiménez, un altre futbolista espectacular, Carlos, no fa falta dir res d'ell, Franco, Rafa i Xesa, que era una davantera pitufa, però que era rapi Xés, rapidíssima, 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 y gol goleadora. Yo mm. creo que son dos equipos históricos de la nueva época. Parle de te habla de un equipo del 78 o mm -hmm. el 79, que era el de Roberto Gil, y el de 86 de de Quique Hernández. Pues, amb, doncs amb aquests dos onzes eh, històrics, que si es combinaren faríem un equip de, de no, bojos si, en el seu el, millor moment. El, el, el Gandia ha, ha tingut, el ja, ha tingut molt bons futbolistes. Eh? <laughs> eh, tu te'n vas a, ha eh, tingut a Frígola, tingut a San Julián, mm -hmm. darrere has tingut a Garrido, en els últims tres has tingut a César Melo, has tingut a Juárez. Eh, fi, has tingut a Cuqui Vidal, has tingut mm -hmm. a, a, En fi, jo què sé. Eh, uh, o sigui, te'n vas als a més, als més jovenets que... No, però... Però has tingut a un gran Jorge Molina, per exemple. Has tingut, efectivament, a Jorge Molina i no vas pujar aquest uh -huh. any perquè per el valor doble dels gols, que el va empatar a dos uh -huh. el Mar Menor, quan tu en el descans ja guanyaves 2 a 0, Jorge Molina, has tingut a Juli també, uh -huh. era Juárez entrenador d'aquell equip, eh, futbolistes teus que han estat en, en primera divisió, com Raúl Bravo, Eh, sí. com, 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 eh, com Juárez com el propi Palonés com César Melo com Ivan Malón, que ha tornat, sí. que és un altre que, que ha, futbolista important, governar. val? I, bueno, pues, i entrenadors no te diuen eh? el primer entrenador després de Quique Hernández de segona B és Óscar Rubén Valdez internacional, sí. després va tindre a, a, Luis Astorga van tindre en el seu moment a Benito Floro que va entrenar al Real Madrid no? o sigui sea, que, que Gandia ha sigut una plaça que, que, que era apetitosa per a, per a la gent de futbol no entenem, perquè perquè Per què? perquè en Gandia respirava ambient de futbol conforme es va respirar el atrevia en el partit de la Copa contra el Tavertet. I com esperem que continuïn les esperances de temporada. Bueno, mons pues Miguel Ángel, bé. mil gràcies concert. Molt bé, gràcies a vosaltres. Una bueno, vegada xerrada amb Miguel Ángel Picornei, que ens encanta. Jo unt en diria xarrantores de futbol amb ell, bueno, però moltes i moltes, però sense acaba el temps. Moltíssimes gràcies per estar vostès de ahí, fent més eh, converses sobre futbol, sobre el 75 aniversari amb molts més protagonistes d'estos 75 anys del Club de Futbol Gandia. Moltíssimes gràcies per estar ahí i ens veiem demà. Así, a Fem esport.